Són les 9. Comença IB3 Ràdio. Comença el primer d'IB3. Bon dia, comença aquí el primer programa informatiu d'IB3 Ràdio. Avui és dia 1 de març de 2005 i la notícia central, com no podria ser d'una altra manera, és la inauguració oficial de la programació i de les instal·lacions centrals d'aquesta emissora ubicada a Palma. A les 11 del dematí, el president de la comunitat, Jaume Mates, destaparà la placa i inaugurarà oficialment la primera ràdio autonòmica de les Illes Balears. IB3 Ràdio, la ràdio autonòmica de les Illes Balears, va començar la seva missió en proves dia 31 de desembre de 2004. Emetrà 24 hores al dia, amb l'objectiu d'informar de la realitat social de les illes. Té vocació autonòmica i de servei. La seu central d'IB3 Ràdio és a Palma, al carrer Manuel Azaña, però compta amb delegacions a Menorca, a Eivissa, Formentera i Madrid.